Permeteu-nos, estimat públic de segon cicle d'ESO i primer i segon de batxillerat, que us expliquem breument què és això de Quatre Gats, aquest humil podcast escenificat que veuran els vostres ulls. Parlarem de literatura catalana rient en comptes de parlar-ne seriosament. Ens servirem de l'humor i la ironia per poder riure de la nostra idiosincràsia. Perquè fer comèdia d'allò que una estima és reforçar una societat segura d'ella mateixa. Cal jugar amb els nostres arquetips, amb el nostre imaginari i amb la nostra simbologia, i fer-ho sense prejudicis. Ja és prou gran Catalunya, ja és prou just el que defensa perquè no en puguem fer una miqueta de broma de tant en tant de totes les causes nobles. S'han burlat en el teatre del poble grec, del poble romà, de totes les menudències que han tingut i que tenen i que tindran tots els pobles de la terra. No creieu que no es pot fer una miqueta de broma dels catalans? De si l'estimem, Catalunya, no cal dir-ho més. Creiem que són els poetes, sobretot, els que donen nom a un poble, i per ells sabem que existim darrere de les fronteres. Si nosaltres no cantem les nostres cançons, Nascudes entre pins. I banyades per la bromera del mar. potser arribarà un dia que ens faran falta i no les tindrem. Llegim els nostres autors i autores i sentim-nos orgulloses. Reivindiquem-los! I que no manqui l'humor mai! Per estimar Catalunya, cal riure-la.